Hola, bona tarda a tots i totes. Hola, Montse Vilalta, directora general de Comerç, bona tarda. Hola, bona tarda. Pelayo Corella, codirector del màster de Retail Internacional a STUPF, bona tarda. Hola, molt bona tarda. I bona tarda a tots els que ens acompanyeu des de a la distància, des de casa, des de l'oficina, des d'on estigueu. Benvinguts a aquest cicle de tres webinars que engeguem des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda en col·laboració amb STUPF. Un cicle molt interessant en el qual durem a terme aquestes tres sessions, les tres tardes de dimecres, començant avui, i els dos dimecres que venen. Com que ens acompanya la directora general de Comerç, la directora, si vols donar la benvinguda al cicle en si. Sí. Bé, no, simplement doncs, agrair a tothom, a tots els participants que s'han connectat i especialment agrair al nostre ponent d'avui, el Pelayo Corella. Encetem, com bé deies, aquest cicle de tres webinars recodificant el comerç. I crec que és interessant perquè aquest cicle s'emmarca dins del concepte de l'Agenda Comerç 2021, en el qual un dels eixos era treballar, apropar i col·laborar l'empresa amb la universitat, no? Aquesta col·laboració universitat-empresa tan necessària per tot el món empresarial, però especialment també en el món del comerç, no? Tant pel que fa a la captació de talent com pel que fa a la gestió de coneixement que pugui sortir de la universitat. Aleshores, en aquest marc, doncs, com bé sabeu, ja es fan diferents iniciatives, entre les quals aquesta amb l'ESTI, l'Escola Superior de Comerç Internacional de la Pompeu Fabra, i en aquest cas doncs, amb el plaer i la sort de poder compartir avui amb el Pelayo i els propers dos dies amb altres professionals de l'ESTI, professors de l'ESTI i col·laboradors de l'ESTI, que bé, amb tòpics crec molt interessants, no? Són tres tòpics. El primer és emmarcar-nos en aquest espai temps geopolític, que el Pelayo doncs, ens posarà llum sobre què és el que està passant al món. Però després, dos tòpics importants a futur, que són, evidentment, la digitalització i innovació i també un element, crec, cada cop més present a les nostres vides, que és tot l'entorn de la ciberseguretat. Res més. Esperar que sigui interessant per tots, que sigui útil i, evidentment, doncs, recollir tot el feedback que sigui necessari per millorar i per apropar, sobretot amb aquest objectiu d'apropar la universitat al coneixement i també el coneixement de l'empresa cap a la universitat. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies, directora. Pelayo, nous codis mundials. Ja ens coneixem de fa temps i estic convençut que serà apassionant. El que no sé és quines preguntes tindrem al final. Bueno, we'll see, com diuen els americans o els anglosaxons, això vindrà després. En tot cas, de cara al públic, ja sabeu que teniu el chat per expressar les vostres opinions o comentaris entre vosaltres. Les preguntes que siguin, perquè jo dic, no sabem quines preguntes tindrem perquè és un tema tan ampli i que toca tantes vessants de les nostres vides i del món sencer que pot sortir qualsevol cosa. Però en tot cas, com que li cauran a ell, jo tranquil. Per preguntar, això sí, teniu l'apartat de preguntes i respostes aquí sota de la pantalla. Intenteu, en tot cas, que siguin breus, curtes i que es puguin llegir fàcilment. Pelayo, doncs, quan tu vulguis. Perfecte. Doncs, Joan, directora, Montse, moltes gràcies per la presentació i per l'oportunitat de, efectivament, com bé dèieu al principi, fer aquesta col·laboració entre administració pública i universitat, en aquest cas. Sí, que sense més preàmbuls, si em permeteu, comparteixo pantalla, he preparat una petita presentació que doni peu a reflexionar i després intentaré ràpid, hi ha molta cosa a dir, per després poder respondre les preguntes que puguin sortir. Així que sense més preàmbuls, això, comparteixo i comencem. Aviam. Ara ja ens apareix, ara maximitzes. Perfecte. Perfecte. Doncs, aviam, una mica, la idea de la sessió d'avui, bàsicament, és seguir una mica aquest guió, anar de qüestions molt generals i, de fet, farem un petit...
recorregut històric recent per posar sobre negre sobre blanc aspectes que condicionen l'entorn més actual. Parlarem dels grans països, grans actors que tenen molt a dir en el context internacional actual i anirem tancant el cercle a parlar de la Unió Europea, què està passant, què ha proposat la Unió Europea per acabar parlant, evidentment, del que passa a casa nostra i intentar aterrar aquest context convuls, complicat, ple de desgràcies en aquests darrers mesos, aquest darrer any, per parlar de retail, pròpiament dit, d'acord? I extreure algunes conclusions, tant des de la vessant més geopolítica com especialment de l'àmbit del retail, que és el que tothom aquí, m'imagino, vol sentir parlar. Així que, res, molt, molt ràpid, evidentment. Els que ja tenim una edat, encara recordem un aspecte que es va marcar vitalment, no? I jo sempre recordaré aquell 9 de novembre del 89 amb la caiguda del mur, aquella fi d'aquell món bipolar, aquell punt d'inflexió, en el fons, el que va canviar és les normes de com funcionava el món fins llavors. Es va acabar el contrapoder o el contrapès d'un model comunista, pràcticament desaparegut a dia d'avui, i el capitalisme, aquest nou capitalisme que en el fons havien representat les polítiques heredades del monetarisme de Friedman amb la Thatcher al Regne Unit o el Ronald Reagan als Estats Units, és el que es va expandir sense límits per tot el món. Aquella realitat és la que va provocar una sèrie de desajustos, es van crear unes dinàmiques imparables i irrefrenables de deslocalitzacions, d'alliberament de moviment de capitals, de mercaderies, és a dir, era un món, un columnista del New York Times de fet va fer un llibre amb aquest títol, no? The World is Flat, no? Es va planar, el món es va planar, es va fer com més petit, tot estava com molt més integrat, però evidentment aquesta integració va ser a costa de generar certs desequilibris, no? I a més es va fer en un context de baixada de tipus d'interès, semblava com si estiguéssim en un món ideal on la inflació anava desapareixent, que havia estat el gran mal dels 70 als 80, i aquesta baixada de tipus d'interès va incentivar també un creixent endeutament, és a dir, estaven com una dinàmica quasi perfecta d'expansió del capitalisme. Creiem que amb el capitalisme també s'expandiria la democràcia, era l'època de la fi de la història, que deia el Francis Fukuyama, eren anys intensos, apassionants, però que es van crear una sèrie de dinàmiques que van escapar al control d'Occident. De fet, aquell canvi de paradigma va provocar això, el que he posat aquí una mica a l'slide, no? Els moviments tectònics que al final el que van fer és que aquells que van impulsar la globalització, aquells que van liderar aquell canvi, al final la globalització, no dic que es tornés en contra, però quasi, o almenys ho va semblar. Perquè aquells que veien amb ganes i passió aquest món de capitalisme i suposadament també democràcia, no es van adonar, no ho van voler veure, o si ho van voler veure i ho van veure, no van saber mesurar una mica l'impacte que això tindria, va ser aprofitat per altres actors, i en particular la Xina, que després en parlarem, no? Perquè la Xina sí que va saber aprofitar aquell moment de canvi, d'obertura, de moviment de capitals per captar capital, per convertir-se en la veritable fàbrica del món i iniciar una senda, un camí de creixement imparable, deslumbrant, històric, sincerament, perquè mai tanta gent havia sortit de la pobresa en tan poc temps, no? Però, clar, a costa, evidentment, de que Europa i el primer món perdés segons quins llocs de treball, quin desviament de fluxos d'inversió es van produir cap a altres latituds. Al final, a Europa això li va costar decepció, polarització i cert desencant. I de fet també, com acabo aquí posant, també una mica por al futur, no? I això en molts països i entre ells el nostre, això crec que és ben palès i és molt present en el subconscient de bona part de la població. En definitiva, el que va passar és que va haver-hi un canvi o un moviment, una traslació de poder i altres latituds, algunes ben llunyanes del nostre centre o epicentre del nostre dia a dia, són les que han guanyat presència, influència i porten ara una mica el ritme de creixement a nivell mundial. De fet, aquest canvi ha produït un canvi substancial i certament revolucionari, no? Aquí hi ha dues gràfiques
de com eren les empreses o el volum i capitalització de les principals empreses mundials el 2009 i l'any passat. I el canvi és radical, és a dir, la irrupció de les noves empreses en l'àmbit tecnològic, algunes en retail, com per exemple Amazon, no? han trencat les regles del joc, han imposat un nou joc, unes noves normes, una nova manera de fer, i el creixement i el poder d'aquestes empreses, com Google, com Facebook, com tantes altres, ha trastocat i alterat completament el panorama mundial. Sectors que han guanyat clarament tecnologia, els que han perdut, doncs, evidentment, el sector de la d'energia, sobretot de combustió. La indústria tradicional ha perdut molta pistonada. El sector financer, fruit de la darrera crisi del 2008, evidentment també ha perdut llocs i presència i visibilitat en aquest rànquing. I aquí la conclusió bàsicament és que als Estats Units, tot i la dinàmica interna convulsa, complicada, polaritzada, manté el tipus, vull dir, i a més és qui ha liderat en bona mesura aquest canvi, sobretot tecnològic, que la Xina va fent camí i que Europa, doncs, permeti'm una mica l'expressió, ni està ni se l'espera. No? Aquí hem quedat una mica en terra de ningú, hem perdut una mica presència, centralitat, i no diré que som perifèria o que s'hauria provocat massa, però sí, evidentment, hem perdut una mica la posició privilegiada a la que havíem gaudit fins fa relativament poc temps. És a dir, al final, el dubte que hi ha, i ara hi ha un debat molt, no diré encès, però sí un creixent debat entre aquestes èlits que abans es reunien a Davos per parlar una mica com seria el món, el que ens hem adonat fruit de l'anterior crisi i ara amb l'impacte del Covid encara més, és una mica, hem mogut el món amb un model capitalisme molt anglosaxó, molt de benefici immediat de cara als accionistes, i ara hi ha una mica la tendència d'intentar refer aquest camí, d'intentar modular aquests excessos que de vegades s'han comès i començar a parlar de que el benefici hauria d'estar més compartit, no? Amb els stakeholders, que diuen en anglès, no? Amb tots els actors que conformen part d'aquesta escenografia, d'aquest escenari de l'activitat econòmica, que no és només el propietari o accionista, sinó que també és la pròpia societat com a tal, no? Com refem aquest tipus de capitalisme? És una de les coses que ara hi ha més debat. Hi ha grans associacions d'empresaris, d'executius als Estats Units que estan reflexionant molt, i aquí el dubte existencial que tots tenim és si és una mica el discurs del políticament correcte o realment hi ha una voluntat ferma de canviar les coses, la manera de la cultura del management i mirar més pel bé comú que no tant pel rèdit immediat, a curt termini, de benefici d'un any per l'altre i per fer pujar aquesta bombolla de les accions, dels bonus i aquesta cultura tan pròpia i tan coneguda que ens ha acompanyat en aquestes darreres dècades. En qualsevol cas, aquesta dinàmica, aquesta economia globalitzada va viure un primer sotrac, una monumental bufetada. Il·lusos nosaltres que pensàvem que el 2008 havíem vist la gran crisi de les nostres vides, no hem trigat poc més d'una dècada i estem en una encara segurament pitjor i amb un impacte, sobretot en vides humanes, evidentment esfereïdor. Però el que va passar és que aquell món sense contrapesos que dèiem abans, amb aquell món de llibertat absoluta de moviment de capitals, el pes del sector financer va guanyar una influència i una capacitat que es van eliminar lleis de dècades anteriors per posar una mica d'ordre en un sector que, a més, jugava sempre amb aquest moral hazard, no? amb aquest risc moral. El sector financer sap que, evidentment, si hi ha un problema ha de ser rescatat, perquè al final els bancs o el sector financer és com el cor que batega sang al cos. No? Una empresa pot estar en crisi i tancar, i tu pots, és com perdre un dit o una mà, pots continuar vivint. Si el sector financer palma, palma el cos sencer. És a dir, i amb aquest avantatge, amb aquesta manca a vegades d'escrúpols, doncs és un sector que va cometre una sèrie d'excessos que no s'explica la crisi només per aquells excessos, també s'explica per la incapacitat, per acció o omissió, d'aquells que tenien l'autoritat a bancs centrals, a nivells de govern, d'intentar posar una mica d'ordre i concert. També segurament una manca de cultura financera de moltes famílies que veien allò un futur fantàstic amb un crèdit immediat i una bombolla que creixa. Aquesta sensació, que ara és una lliçó apresa a cops
com hem après, de que el totxo no sempre valdrà més i més, que també pot caure el seu valor i fins i tot enfonsar-se per no valdre res, pràcticament en funció d'on estigui construït un pis, una casa o una promoció més gran o més petita, però al cap i a la fi va ser una dura lliçó la que vam aprendre a tots. Ens va costar, evidentment, més d'un disgust, amb unes conseqüències econòmiques per tots conegudes. Bàsicament, d'aquella crisi, la lliçó que vam treure és que l'Estat va venir al rescat. I per venir al rescat, bàsicament, es van tenir que fer moltes coses. Polítiques monetàries ultraexpansives i certament excepcionals, excepcionals en aquell moment, perquè ara estem fent más de lo mismo. I segurament amb major força i contundència perquè la situació ho requereix. Però, bàsicament, el que va haver-hi també és un rescat, com deien, de l'Estat, és a dir, un deute públic que es va tenir que utilitzar per rescatar el sistema financer i per rescatar en si una economia que semblava que col·lapsava. I ens va quedar el dubte de si realment l'Estat havia tornat per quedar-s'hi o no. Val? Ara sembla ser que torna a ser necessària, ha estat absolutament necessària l'acció dels estats i continua quedant aquest dubte, no? Fins a com serà compatible una globalització que sempre ha volgut tenir mans lliures per fer i desfer i una certa regulació i un ordre que volen imposar els estats. Aquest equilibri, el 2008 pensaven que seria fàcil, no s'ha acabat de trobar en aquesta darrera dècada aquest punt d'equilibri, no hi ha hagut consens de quina manera o quines polítiques fer i està per veure si a partir de l'any que ve o d'aquesta segona meitat d'any, quan les coses comencen a anar molt millor, si realment l'Estat tindrà el seu rol clarament determinat i amb un cert consens bastant transversal des del punt de vista social i polític. En qualsevol cas, d'aquella crisi també vam aprendre una dura lliçó que ens va afectar duríssimament, i és que Europa, aquest projecte tan ideal, tan fantàstic que havíem construït entre tots, doncs tenia una carcassa, una arquitectura, sobretot pel que fa a la moneda única, insuficient per fer front a reptes i crisis com aquella, però allò ens va permetre construir una Europa més sòlida i més consistent. També és veritat que es va fer segurament de la pitjor de les maneres, és a dir, amb nits en reunions d'urgència de nit, quan els mercats estaven tancats, per prendre mesures en última instància necessàries, perquè si no el vaixell s'enfonsava. Però al cap i a la fi ha sortit una millor Europa i més consistent i resilient. I bàsicament el que també vam extreure és una conclusió, que és que segurament en algun moment de la gestió de la crisi l'excés d'ideologia va afectar la recuperació. I aquí tenim un bon exemple amb l'evolució de tipus d'interès. Podem veure una mica la diferència, com aquesta obsessió alemanya de, ostres, inflació, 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 quan van baixar tipus d'interès els americans, aquí estaven pujant perquè suposadament hi havia inflació i el que hi havia era una crisi de cavall. I quan ja portàvem un temps amb els tipus baixos, mentre els americans continuaven amb tipus pràcticament a zero, nosaltres aquí vam intentar pujar els tipus d'interès, però els alemanys es posaven nerviosos i al final vam tenir que baixar encara més que els americans i durant més de temps. Per tant, aquest excés d'ideologia va enterbolir una mica una recuperació i la factura pagada va ser molt més complicada. Sigui com sigui, aquella crisi va tenir moltes factures, va haver-hi aquesta, es va visualitzar molt, sobretot en determinades capes o sectors socials, i en particular als Estats Units, que vivien pitjor que segurament dècades enrere, i això va ser el caldo cultiu perfecte per la irrupció d'un senyor que va guanyar unes eleccions contra tot pronòstic, començant pel meu. Mai m'hagués imaginat que Trump hagués o anés a guanyar unes eleccions. Però va ser interessant, vist en perspectiva, la intel·ligència, no sé si ell o del seu equip, per detectar aquelles bosses de vot, aquell malestar i saber capitalitzar-ho. Va fer millor que ningú. I és només segurament la raó que en última instància explica la seva victòria. I la seva victòria també va suposar dinamitar ponts de la correcció política, per suposat, però de polítiques preestablertes i de cert consens entre republicans i demòcrates als Estats Units. Va canviar radicalment l'agenda política dintre del seu país i també fora, en la vessant internacional. Va començar una batalla contra la Xina, amant de la política de lo políticament incorrecte, proteccionisme, un discurs de vegades fàcil, va fer moltes coses. És veritat que ens hem quedat amb l'estigma de la seva persona, del seu caràcter, del seu discurs
de la seva manca d'educació i sobretot, i molt especialment, del que ha passat en aquests darrers mesos, el seu mal perdre. Val? Però sí que és veritat que l'etapa de Trump, curta però intensa, ha tingut efectes i els continuarà tenint, com després veurem, bàsicament. Per què dic que mantindrà certa presència, ascendència o hi ha una herència que encara hem de digerir? Perquè bàsicament ha fet una cosa que en política de vegades té més importància això que no cap altra cosa. I és que part del seu discurs ha quedat i només cal veure una mica les propostes del Biden, no? El Trump es va fer famós amb el discurs aquell de Make America Great Again, no? Tornem a fer gran Amèrica, amb un cert proteccionisme, defensem-nos una mica de la injustícia d'acords comercials injustos en relació al nostre país, que hi hauria molt a discutir, ara no en tenim temps, però seria molt discutible tot aquest argumentari que ell tenia. Però va ser efectiu. Doncs el Biden, molt més estimat en aquesta banda de l'Atlàntic, en el fons el seu programa el que diu és Buy American, no? Comprem producte americà, és a dir, que el discurs trumpista ha traspassat, no hi ha fronteres, sinó també la política de partits, i hi ha aquesta obsessió amb la Xina, doncs, evidentment és una cosa que ha quedat i que Estats Units ha de fer front al repte de què fer amb Xina, no? Com després veurem. És a dir, que Trump no han estat 4 anys, han estat 4 anys i una herència que encara estem acabant de digerir. Aquesta seria la idea. L'altre gran gegant, evidentment, és la Xina, no? I aquí, com que ja pinten canes, ja tenim una certa memòria històrica, hem de reconèixer que a Occident vam ser molt il·lusos. Primer perquè vam muntar aquest model de capitalisme globalitzador i globalitzant, i qui millor ha jugat les cartes i les seves oportunitats ha estat la Xina en aquest sentit, no? Perquè aquesta liberalització de capitals, de mercaderies, ells han acabat convertint-se en aquesta fàbrica del món i han tingut un creixement exponencial espectacular. Directament, ja sé que la paraula espectacular està molt manida, molt utilitzada i segurament ha perdut l'impacte que hauria de tenir com a tal i com a adjectiu qualificatiu que és, però és que realment és impressionant el que han fet els xinesos en aquests darrers 20 o 30 anys. Mai, i ja crec que ho he dit abans, mai tanta gent ha sortit de la pobresa en tan poc temps com a la Xina. I com el món emergent en general, però en particular a la Xina, que és el que estem parlant ara. Quina era la il·lusió, aquest punt naïf que hem tingut els occidentals durant molt de temps? Segurament aquest sentiment de certa superioritat, no ens hem adonat que els xinesos tenen aquest mateix sentiment de superioritat, no? I que Xina al final és l'imperi del centre. Per tant, ells també tenen aquesta visió de mirar per sobre a molta gent i a moltes cultures. L'error nostre quin ha estat? Pensar que amb el desenvolupament econòmic hi hauria una transició política i que de la mateixa manera que la Unió Soviètica va evolucionar cap a una democràcia muy sui generis, però democràcia, o un intent de democràcia, perquè el Putin, evidentment, és mucho Putin, aquest mateix procés, o diferent, però semblant, és el que acabaria succeint a la Xina. I, oh sorpresa, no ha estat així. Al final, Xina el que ha fet és enfortir-se l'Estat, enfortir-se la política del Partit Comunista, enfortir-se un líder com Xi Jinping, que ha canviat fins i tot l'estructura i el repartiment de la quota de poder interna dintre del propi partit. És a dir, estem en una dinàmica que no era la prevista per part d'Occident. I ens hem trobat que aquell país que nosaltres vèiem que era fantàstic per les nostres empreses, per deslocalitzar, guanyar marge comercial i fer diners, al final els diners els tenen ells i tenen un poder creixent, no? I de fet espanta a moltes latituds, especialment a Occident. No s'estan democratitzant, estan apostant pel seu propi model, i un model que nosaltres creiem il·lusament que no seria atractiu, doncs té més seguidors del que sembla. L'altre aspecte també per mi determinant aquí és la figura de Xi Jinping, no? És el que els deia. En el passat, quan a la Xina ha tingut, i parlo de la Xina contemporània, no? La Xina del Partit Comunista, la figura de Mao, no? Aquesta concentració en única, aquest personalisme portat a l'excés i a l'extrem, va ser lamentable per la història xinesa. Què van aprendre els dirigents comunistes xinesos? Pues fer com un partenariat, fer el politburó, evidentment hi ha un secretari general, però és un poder compartit. I un poder, diguem-ne, rotatori. Aquí això s'ha trencat. I Xi Jinping és el dirigent polític de l'època Mao que més,
de MAU, que a mi és poder concentre, és a dir, ha canviat l'estructura, el repartiment, torna al personalisme i això a la història xinesa recent no ha estat positiu. Veurem com gestiona Xi Jinping aquest poder monumental que té a les seves mans, com aquest sistema de control social a través de la tecnologia evoluciona, perquè aquí Xina està adentrant-se també en un camí molt únic, molt excepcional, que ells mateixos hauran de saber gestionar. El que és evident és que tenen que gestionar altres coses i altres reptes també importants. Pel que fa a la vessant econòmica, jo als meus alumnes sempre els dic una cosa, és Xina serà vieja antes que rica. No? Vull dir, aquesta política de fill únic ha fet que la piràmide demogràfica comença a ser inversa. I en el moment que ells estan intentant canviar el patró de creixement, fins ara s'han convertit en la fàbrica del món, captar flux d'inversió, de capital, fabricar per economies d'escala, per costos laborals molt més baixos, és a dir, per tenir aquest dinamisme, aquest poder industrial i aquesta capacitat exportadora, això té data caducitat, perquè els seus costos es disparen, perquè hi ha una evolució lògica d'un creixement econòmic que porta 30 anys on falla, no? Quin és el repte de Xina? Reequilibrar el model de creixement, potenciar la demanda interna. I si has de potenciar la demanda interna, has de llevar a la taxa d'estalvi. Per qui necessites que, doncs, crear, per molt que sigui un partit comunista, un règim comunista, no tenen un estat del benestar com té Alemanya, com té França o com modestament podem tenir nosaltres. L'han de crear i això té un cost. I si això s'està creant en un moment en què la piràmide demogràfica està començant a ser inversa o invertida, el repte és majúscul. Per tant, també tenen reptes complicats, han de liberalitzar el valor de la seva moneda, han de liberalitzar el sistema d'alguna manera. Si volen tenir una creixent influència de l'escenari global del seu sistema financer, és a dir, tenen moltes coses i molts reptes a fer, veurem com dirigeixen i executen aquest pla. Ara, és indubtable que ells són els que tenen les idees fins ara molt més clares que la resta i han seguit un camí i l'han traçat i l'han executat, no diré que a la perfecció, però s'assembla molt. Això pel que fa a la Xina. En el context així més general, la gran errada, això jo crec que tothom ho té molt clar, la gran errada que va tenir el Trump durant el seu mandat és desentendre's dels afers internacionals, no? I va fer banderí d'enganxe en el seu discurs de proteccionisme, de trencar tot el que va fer Obama, doncs ho desfem. I Obama va fer una cosa molt interessant. Tenint ja present o sospitant que Xina, evidentment, era el gran rival estratègic, va fer una aliança comercial en el Pacífic que aïllava una mica aquest poderío i aquesta emergència xinesa. El primer que va fer el Trump és desfer aquell acord, es va desentendre. Què ha fet la Xina? Aprofitar aquell buit que deixa els Estats Units i articular aquesta proposta d'acord de lliure comerç que converteix aquest acord en l'àrea de comerç més gran, per sobre inclús de la Unió Europea, i més important i més dinàmica del món. Això és el que ha fet la Xina. Per tant, està clar l'error estratègic dels Estats Units. Si et desentens, altres aprofitaran el lloc que tu deixes lliure. I aquí ara el Biden té que refer el camí, repensar què fer i com afrontar aquest repte ara així inevitable de com afrontar el lideratge o l'aspiració al lideratge mundial que té la Xina. Veurem com juguen aquesta partida, perquè és evident també que, per molt que el Trump no hi sigui, continuarà havent-hi una rivalitat comercial, continuarà havent-hi una rivalitat per la supremacia en l'àmbit de les noves tecnologies, de la intel·ligència artificial, del 5G, tot això. El món serà diferent. Doncs com qui controla aquest nou món, tot això és el que s'està jugant ara. I aquí el Biden ha de dissenyar una estratègia, ja veurem després, no? Si amb una rivalitat i confrontant directament o intentant col·laborar i fer una rebaixar la pressió, ho veurem. Ara, l'enfrontament està sobre la taula i no s'ha resolt aquesta partida. Tot just acaba de començar, bàsicament. I la resta? Doncs la resta ha de trobar el seu lloc. I a Europa, segurament, el Trump no hi havia feeling. Amb el Biden n'hi ha més, però el Biden demanarà també corresponsabilitat a Europa. És a dir, Europa ha de decidir què vol ser de gran. I què vol ser de gran significa que no només és l'euro, sinó has de tenir un rol, una postura, a ser possible unànime i àmpliament compartida dintre de la Unió, de què fer amb Rússia, de què fer amb la Xina, de quin rol vol desenvolupar i jugar en l'escenari global. I aquí, evidentment,
tenim molt camí per fer i per recórrer. Val? Amèrica Llatina també està en una situació descol·locada, cada cop més perifèria, inestable. Rússia ara sembla que fa por, però evidentment el petroli té data caducitat i el seu model econòmic, el Putin l'ha de repensar i l'ha de refer, havent desaprofitat aquestes darreres dècades de d'un preu de petroli molt, molt alt i amb divises que entraven a les portes al seu país. És a dir, que evidentment els riscos, les possibilitats i les maneres o els reptes per fer són àmpliament compartits. És a dir, tothom té feina i deures. Veurem com evoluciona. Dit això, anem ja una mica posant fil a l'agulla en el context més actual, més present. Val? Sobre la situació actual, el que ha suposat la Covid i la gran crisi. No? S'ha parlat molt, sobretot, de la frenada de la globalització, no? El que ha suposat la frenada dels intercanvis comercials, evidentment, a nivell turístic, què hem de dir, no? Que no s'hagi dit ja. Certament, hi ha hagut una frenada, això és indiscutible, però és que aquesta frenada o aquest alentiment era anterior a l'explosió, diguem-ne, de la crisi de la Covid. És a dir, ja hi havia un alentiment del comerç internacional, ja hi havia un alentiment del moviment de fluxos d'inversió. No és res nou. El que hi ha hagut ara és, evidentment, és una situació mai vista, no? el que hem viscut aquests darrers mesos. Però no és una cosa que hagi estat un canvi de tendència radical. Val? Hi havia ja un canvi, bueno, una frenada una mica, segurament també per les guerres comercials, pel clima que havia establert el Trump amb les aliances dels països suposadament amics i els que considerava obertament enemics. És a dir, el clima no era propici per a aquesta globalització en expansió. El que sí és nou és una dinàmica nova, no? I té molt a veure també amb l'urgència sanitària dels primers mesos de la crisi de la Covid. I és que ara es parla molt, si fins ara s'havia parlat molt de deslocalització, ara es parla molt de relocalitzar, val? El reshoring. Relocalitzar és tornar a recuperar aquells processos industrials que en el seu moment, per un tema de costos, de competitivitat, vam deixar anar o vam propiciar en el seu moment derivar a altres països per conservar el know-how i el valor afegit a la nostra economia. Bé, aquí s'ha parlat molt, sobretot en el tema de les mascaretes, dels respiradors, quan el més dur, el duro invierno, en la part més dura de la crisi, els primers mesos els països estaven desnortats, les societats atemorides, els governs no sabien què fer, sobrepassats per una situació de manca de material. Es va parlar de tot això i de que hi hauria una nova etapa, que hi hauria una relocalització considerable. Jo, bueno, passat a cert temps, i encara no ha passat molt de temps, no? I segurament ens manca una mica de perspectiva. És veritat que hi ha hagut una certa dinàmica en aquest sentit, però tal com funciona el món, al final costos són els que són. I si hi ha països i economies més competitives, em costa de creure que hi hagi un canvi de tendència a un punt d'inflexió tan radical com inicialment molts preveien. I, de fet, també crec que faria falta una cosa que no hem tingut durant molt de temps en molts països. Segurament Alemanya és la gran excepció, no? I hem de sentir certa enveja per el que han fet històricament els alemanys. Però és que hem deixat de tenir fins i tot política industrial en molts països, o no una política industrial forta que fos un pal de paller que articulés una revifada d'un sector que té un valor afegit que hem deixat escapar durant molt de temps. Per tant, bueno, aquesta relocalització pot ser puntual, acotada en el temps i segurament en alguns sectors molt particulars. Sí que és possible que hi hagi més un canvi de cultura del management i del just in time, passem al just in case, no? Intentem, això sí, acostar una mica la deslocalització per tenir més control, però buscant països més propers que continuïn sent, des del punt de vista de costos, més competitius que el nostre. Per tant, posaria una mica, bueno, o igualaria una mica, trauria una mica d'impacte aquesta idea inicial de tornem a reindustrialitzar les nostres economies. Malauradament, tot sigui, perquè segurament ens aportaria un valor afegit que hem deixat escapar durant molt de temps. Sí que és veritat que en aquests darrers mesos el que hi ha hagut és un augment del proteccionisme, i no només ja per l'herència trumpista, sinó
per la por i per les dinàmiques que s'han creat. I aquest proteccionisme fins i tot s'ha portat si recorden el tema de l'exportació de respiradors, quan inclús dintre la pròpia Unió Europea es van establir certes limitacions que van generar una certa tensió política entre diferents capitals, entre París i Roma, per exemple. Els propis francesos, una empresa de retail 100% mundialment coneguda com Carrefour, han vetat que sigui comprada per una empresa canadenca. Per tant, cert capital, cert proteccionisme sí que s'ha instaurat. També és veritat que dir que a França s'instaura el proteccionisme, jo crec que a França mai ha desaparegut el proteccionisme que forma part una mica de la política d'estat, no? D'aquesta grandeur que ja no és tal. Però sí que hi ha algun tic. I és evident que en el context de feblesa de moltes empreses, molts governs, com per exemple l'Espanyol, també ha anunciat que es guarda una mica el poder limitar que empreses que ara valen la meitat per l'enfonsament del mercat siguin comprades o sigui aprofitada la benentesa per l'entrada de capital estranger. És a dir, aquest cert proteccionisme sí que forma part del nostre dia a dia i segurament és un procés lent que en el moment que escampi la crisi torni una certa normalitat en els mercats. Ara, evidentment, la gran paradoxa és que aquest proteccionisme casa malament amb la resolució de conflictes internacionals. És a dir, els grans reptes internacionals no es poden fer a través del proteccionisme, s'han de fer amb una major germanor, si volem, entre diferents països i àrees econòmiques i amb major coordinació en àmbits, per exemple, el de la salut, el del medi ambient i tants d'altres. D'acord? Més concretament, el que s'ha tornat a demostrar és que l'Estat és qui ens salvarà d'aquesta, no? Tot i la mala premsa que continua tenint l'Estat o molts estats, però sense el múscul financer, sense la capacitat d'acció o d'imposar certes normes o restriccions, no seria possible fer front a una crisi com aquesta. Sí que és veritat que hem après de la lliçó anterior o de la crisi anterior, perdó, i hem fet unes polítiques molt més expansives, sense fre, i sense pors, i començant per la pròpia Unió Europea. Ara, això el que ha generat és una liquiditat, perquè evidentment no és només una despesa pública, sinó també és que els bancs centrals estan regant els mercats amb diners, printing money constantment. Això ha generat una dinàmica que és anormal, absolutament, i és que normalment quan més deute té una economia, aquest deute és més car. Costa més col·locar-ho als mercats. Ara no costa res perquè els propis mercats estan desbordants de liquiditat. Què ha passat? Que en el context actual, i això són dades d'aquesta setmana, més de 17 bilions de dòlars en deute estan en negatiu. Clar, això és anormal completament i això en algun moment s'haurà de començar a normalitzar. A normalitzar significa que deixin d'estar en negatiu. Ara, deixar d'estar en negatiu significa que aquests països començaran a tenir una càrrega financera creixent. Per tant, han d'aconseguir normalitzar el creixement, han d'intentar aconseguir quan abans millor, i tot i que aquesta mateixa setmana i avui mateix la pròpia Comissió Europea diu que allarga un any més la flexibilització en el control del dèficit, però hem d'intentar recuperar quan abans la normalitat per començar a posar ordre a casa des del punt de vista de la despesa, del dèficit i del deute, perquè no és insostenible absolutament la bombolla que s'està generant, d'acord? I és evident també que en aquest context actual de recuperació hi ha altres latituds, malauradament, que van molt per endavant nostres, no? com el propi continent asiàtic. I el que ha generat aquest excés de liquiditat, bueno, l'altre dia hi havia una gràfica fantàstica a La Vanguardia, que és la que m'he permès reproduir en aquesta presentació i en aquesta slide, no? Però al final, clar, si el mercat està inundat de diners, aquests diners busquen rendibilitat allà on sigui possible, fins i tot creant un joc d'expectatives que segurament no tenen molt a veure amb la realitat, no? Que Tesla hagi multiplicat per 6 la seva capitalització en un any, ja sé que els cotxes elèctrics són el futur, però de veritat val 6 vegades més avui que fa un any? O té molt a veure aquesta liquiditat que busca rèdit allà on sigui possible, factible o... Sí, possible o factible, que no sempre significa que sigui veritat. Val? Perquè, evidentment, quan es genera una bombolla, bueno, cada burbuja tiene su aguja, que diuen en castellà, i quan burbuja i aguja se junten, xof, és a dir, problem. I tard o d'hora això passarà.
no sé si amb Tesla, no sé si amb el real estate Alemanya, no sé si amb alguna altra o amb algun altre índex bursari, és a dir, però hi ha un excés de liquiditat que el mercat és impossible que pugui digerir en la seva totalitat. Com digerir aquesta liquiditat o com retirar-la de manera pausada, tranquil·la, sense generar un daltabaix, és un dels reptes actuals. D'acord? Però no és possible retirar aquesta liquiditat mentre no s'aconsegueixi certa normalitat i se superi aquesta maleïda crisi de la Covid. Més coses. Hi ha, arran d'aquesta liquiditat enorme en el mercat, un debat molt, molt interessant. Molt interessant entre els economistes de dir, ostres, aviam, sí, ara sí, perquè aquest debat o aquesta alerta o aquesta por ja els alemanys ja la van posar sobre la taula a la crisi anterior, no? De ojo, cuidado, inflació. Ara hi ha més gent, i no només alemanys, no, també alguns economistes anglosaxons i alguns economistes anglosaxons que no poden ser acusats de ser partidaris d'aquesta línia, no? Però sí que posen una mica la dita d'anafra de dir, ostres, aquesta liquiditat està generant bombolles a la borsa, en determinats valors, està enfonsant un deute que hauria de tenir una rendibilitat molt superior. Ojo, perquè quan amb aquesta liquiditat immensa s'ajunti tota la taxa d'estalvi que ara les famílies no poden gastar perquè no tenen oportunitat o perquè no és el context i no se senten còmodes amb un augment de la despesa amb la que està caient, ojo que quan això s'ajunti, aquests dos rius s'ajuntin, la riuada pot ser monumental. Què fer? Pues bàsicament, primer de macroeconomia. Si puja la inflació, pugem els tipus d'interès. Pujar els tipus d'interès en un context de creixent endeutament significa pujar la càrrega financera. Pujar la càrrega financera amb un deute desbordant significa catacrac. Llavors, és un problema. És un problema. Idealment, sí que és veritat que molts economistes i les autoritats monetàries, el Banc Central Europeu, porten anys i panys intentant generar una mica d'inflació. Una mica d'inflació és bona, bàsicament perquè la inflació el que fa és devaluar el deute que tu tens acumulat. El problema és el punt aquest d'equilibri. Genera una mica d'inflació, es devalua una mica el deute, és a dir, es fa més digerible el deute, però no se me va el cavallo. No, controlo, intento controlar aquesta inflació. Com es generi o com es gestioni aquest risc, si finalment aquest risc és visible i es converteix en realitat, és segurament una de les qüestions més candents des del punt de vista de la política macroeconòmica en els propers mesos, si no any. D'acord? I és una... Bueno, en la premsa internacional se'n parla contínuament. Crec que és una de les qüestions interessants a seguir, aviam, o a veure què passa. D'acord? Anem tancant el cercle, parlem d'Europa. Europa ha reaccionat ara de manera ben diferent al 2008. Ara ha tingut el pragmatisme, la visió i segurament el sentit comú que va mancar fa 12 anys. No s'han repetit els errors de llavors i això segurament permetrà sortir de veritat amb una ve baixa, una crisi, amb una situació, diguem-ne, de reacció més ràpida que no en l'anterior. Què s'ha fet? Cremar etapes. És a dir, el que semblava inverosímil o improbable, per no dir impossible, és ja una realitat a hores d'ara. És a dir, aquesta demanda incessant, sobretot del sud d'Europa, de, ei, compartim deute o creem eurobonos, al final, un programa com el Next Generation EU, que el que vol és facilitar una liquiditat a través de transferència directa des d'Europa als diferents països i, d'una banda, transferència directa i d'altra a través de política de crèdit, generar els recursos perquè aquestes economies es recuperin quan abans millor del sotrac actual. Clar, aquest crèdit comú és un abans i un després. Aquí el dubte és, si preguntes a un economista del sud d'Europa, et dirà, no, això seria desitjable que tingués continuïtat. Si li preguntes, no sé si un economista, però segur que un dirigent polític dels països del nord, aquests països que s'anomenen o que es coneixen com a frugals, no? Que diuen una i no més, segurament ho veuen com una excepció. Sigui com sigui, és un fet històric i és un pas més en aquesta construcció, no sé si lenta però segura, no? però de projecte europeu. Hem creuat una nova línia vermella que alguns desitjaven no haver creuat mai, un pas més endavant. Sí que és veritat que aquest,
Aquesta línia vermella, evidentment, té també responsabilitats, és a dir, i no ens enganyem. Si ara es genera un cert deute, la Unió Europea haurà de dissenyar una estratègia per fer front a aquest deute. I segurament el que vindrà és una política, espero que racional, des del punt de vista de fiscalitat paneuropea, en àmbits com l'economia sostenible, en àmbits com doncs, les taxes a les empreses tecnològiques, la famosa taxa Tobin, si s'universalitza almenys en àmbit europeu o no, el tema de bueno, impostos, intentar una cosa que és molt complicada, no? Hi haurà serioses resistències de països importants. Si s'intenta harmonitzar, harmonitzar és més factible. Els impostos de societats dintre de la pròpia Unió Europea, és a dir, una sèrie d'estratègies en matèria fiscal que anirà més o no a menys, això està clar, i si va a més, evidentment les empreses hauran d'assumir part d'aquest cost i assumir part d'aquest cost o fer arribar al consumidor final aquest cost, per tant, al final hi haurà menys renda disponible. Això des del punt de vista del consum. I l'altra qüestió, i és una reflexió que deixo oberta, és que, evidentment, un país com el nostre necessita aquests diners per sortir del New Generation i que tothom, tots els governs, l'estatal i els autonòmics estan esperant allò com agua de mayo per aconseguir executar determinades polítiques. Aquests diners, una part d'ells, substancial, s'hauran de retornar. Per tant, més val que fem un bon ús, perquè a partir d'aquí 6-7 anys haurem de retornar un extra de 12.000 milions d'euros l'any i per retornar aquells diners, evidentment, o hem fet un bon ús i hem recuperat ràpidament el creixement econòmic i els estàndards de riquesa anteriors a la crisi, o malament rai, tindrem un problema més gran del que teníem abans de que esclatés la crisi ara fa 12 mesos. Dit això, i ja centrant-nos una mica en el context més actual i més de casa nostra, jo ho sento, i sento dir-ho així de clar, però em sorprèn. Si veus premsa internacional o veus què està passant en altres països, el debat dels plans d'acció europeus estan molt més presents que aquí. Aquí estem en un joc de tacticisme polític. No s'està parlant del que realment és necessari. Hi ha manca de transparència a l'hora de què farem amb aquests diners, quines polítiques són. I crec que aquí manca lideratge polític, transparència i també un debat, allò a calzón quitado que diuen en castellà, entre tots els actors, és a dir, entre govern i oposició, a tots els nivells, a Catalunya, a Espanya, a tots els nivells, aquí no faig distincions. I evidentment, associacions empresarials, sindicats, és a dir, manca un debat públic, viu, intens, sobre què hem de fer i com ho farem. Jo no veig aquest debat i crec que és la decisió més important, no diré que de les nostres vides, però en el context actual no se m'acut cap altra decisió més important que aquesta, per sortir de manera ràpida i efectiva i al ser possible tots junts d'aquest sotrac en el que hem caigut aquests darrers mesos. Malauradament, crec que no s'està fent bé aquesta feina. I crec també, malauradament, que fins ara, a passar de totes les dificultats i errors en els governs, el COPSAT i per suposat, i posant per endavant la pèrdua en vides humanes, però des del punt de vista econòmic, jo crec que el pitjor està per venir, perquè fins ara moltes empreses encara han aguantat. Si la cosa s'allarga, algunes que han aguantat no aguantaran i cauran. I aquestes les perdrem, no sé si per sempre, però algunes segur que sí. I el que és pitjor, o tan dolent com això, és que, evidentment, caient aquestes empreses cauen empresaris i treballadors. Per tant, si fins ara el coixí dels ERTOs ha frenat, bueno, ha frenat fins a cert punt, perquè ja estem en 4 milions d'aturats. El nombre d'aturats en els propers 2-3 mesos i més en una Setmana Santa que segurament no la guanyarem perquè no estem a temps, després dels errors del passat, amb el Nadal, doncs segurament el nombre d'aturats i la situació econòmica encara s'ha de complicar una mica més del que ja és ara. Marge d'actuació? Poc. És a dir, quan critiquem és que hòstia, Espanya o Catalunya no s'estan gastant diners, però és que partim d'una base, i és que el nostre endeutament ja estava en el 95-96%. Per tant, ara s'ha aixecat fins a un 117, 120, s'anirà a un 100 i pico, 120 i pico, però és que clar, si ens hem endeutat en aquests darrers 10-12 anys i no hem aconseguit un equilibri fiscal, doncs ara no tenim marge. Això què significa? Que més enllà del que pugui passar amb les polítiques fiscals
I sobretot amb el pla europeu, el que manca també novament és un discurs intern, de política nacional, seriós, de bueno, quin és l'estat del benestar que ens podem permetre a partir d'ara, quines són les nostres prioritats en la despesa, i fer aquest anàlisi també transversal, no de govern contra oposició o oposició contra govern, també amb els actors econòmics, pel mig, aquest clima, no sé si pactos de la Moncloa, però posem-hi el nom que vulguem, és una situació crítica i s'ha de decidir coses substancials de present i de futur de país. I, evidentment, i una cosa que sí que les empreses aquest any han après a la Força Orkan, les administracions públiques han de fer un sobreesforç des del punt de vista d'eficiència. D'eficiència en despesa ordinària, a tots els nivells, perquè els recursos no tornaran a ser els que ens agradarien que fossin, perquè la situació és molt complicada. I, evidentment, hi haurà una sèrie de polítiques que està molt clara per part de tothom, en salut i demés, però la resta s'haurà d'executar d'una manera supereficient i haurem de tenir una governança molt més eficient de la que hem tingut a tots els nivells administratius que hem tingut fins ara. I parlant ja per tocar l'os, no? I el nucli central de la raó última que ens ha portat en aquest webinar, no? Que és el retail. Vivim en un país que, evidentment, el sector del comerç, de la restauració, ha caigut en picat. Clar, és que som un país de turisme, no? I si el turisme fins ara era un 12 o un 13% del nostre PIB, l'any passat no va ser ni el 5. Pensem una cosa, la xifra que més m'ha sobtat de totes les que en aquests mesos he vist és que, en el cas, per exemple, de les Illes Balears, el PIB de les Illes Balears l'any passat va caure un 27%. És que un 27% és una barbaritat, és una amputació directament. És a dir, recuperar els nivells anteriors, evidentment, no serà ni el 2021 ni el 2022. És a dir, d'aquí no sortirem com estàvem abans de la Covid, abans del 2023. I gràcies, en alguns casos. Perquè la bufetada ha estat monumental. Val? També s'ha de dir que ara s'estan buscant estratègies per recuperar quan abans aquesta activitat del turisme. El turisme, evidentment, és comerç, és restauració, és una cadena. Val? Com el tema del passaport Covid. Entenc aquestes mesures, però plantegen dubtes ètics que ara no tenim temps de debatre. No? Però sí que és veritat que alguna cosa s'ha de fer, perquè és normal que Espanya estigui molt pitjor que Alemanya. Alemanya té indústria i la indústria no s'ha vist afectada com s'ha vist el turisme. Això forma part d'aquesta cantarella que hem sentit tantes vegades, que hem de repensar el nostre model productiu. Bueno, doncs ara seria un bon moment també per fer-ho, perquè estem molt exposats en temes per això de turisme, de restauració, i en canvi altres sectors pues, no tenen el pes que ens haurien ajudat a superar millor aquesta conjuntura actual. Dels consumidors, què dir? Pues que s'ha polaritzat com la societat, com l'economia en general. Hi ha hagut una part de consumidors que, evidentment, han perdut pistonada. Alguns que estan en ERTOs, evidentment, tenen el salari no total. Qui ha perdut la feina, evidentment, no té la capacitat de despesa. Hi ha una part de la societat que no té el poder adquisitiu del que gaudia abans. Hi ha un altre que sí que manté el poder adquisitiu, l'ha conservat, i com que no hi ha pràcticament inflació, doncs, evidentment conserva o augmenta el seu poder adquisitiu, però per les limitacions de la lluita contra la pandèmia, d'una banda, d'un costat, i de l'altre, el clima no ajuda al consum, doncs, evidentment és un consum allò amb el fre de mà posat, no? A l'espera d'una millor època o moment per fer-ho. Per tant, el consum s'ha polaritzat, com també els sectors i els diferents canals del retail. No, no és el mateix un operador en un centre comercial que un operador en una botiga de barri. És a dir, qui semblava perdedor fa 2 anys, ara és el clar guanyador. És a dir, aquest s'ha beneficiat perquè torna a gaudir la proximitat més immediata a peu de carrer. I no és el mateix, evidentment, la moda que l'equipament de la llar. Són sectors dintre del retail i canals que han funcionat de manera diferent en funció de les necessitats per fer front a la pandèmia i del canvi d'hàbits dels consumidors. Sí que m'agradaria, dintre d'aquesta reflexió genèrica sobre el món del retail, 2 o 3 idees. La primera
Evidentment, jo que em vaig incorporar fa 25 anys al món laboral i venia una família de comerciants, però vaig decidir altres vies, treballava en el següent a l'informatiu comerç. Ostres, jo no feia al principi més que parlar de plans de dinamització, dinamitzadors. En aquella època hi havia aquest afany per intentar dinamitzar els carrers comercials i les ciutats i pobles del país. Ostres, ara tenim una oportunitat fantàstica. És a dir, qui semblava guanyador, que era Passeig de Gràcia o Portal de l'Àngel, ara està mort. I qui s'ha beneficiat? Pues eixos comercials secundaris a Barcelona o a les poblacions, dic Barcelona perquè visc a Barcelona, o les poblacions del voltant que patien aquesta fugida de consumidors cap al centre o d'altres poblacions en relació a capitals de comarca. És a dir, que hi ha un comerç de proximitat que té una oportunitat d'or de fidelitzar el consumidor del seu voltant, que té una oportunitat perquè el seu consumidor no pot marxar, no es pot moure. És a dir, hem d'intentar entre tots articular propostes de valor afegit, d'emprenedors, vull dir, donar oportunitats a gent que tingui ganes d'arriscar-se i d'ocupar espais que semblaven que estaven condemnats i que ara tenen una segona vida i segurament un futur millor. Aquesta és una idea. La segona, com a comerciants, com a empresaris, el context actual ja no és una qüestió de preu, és una qüestió de posicionament, és una qüestió de flux de caixa. Hem de buscar fórmules, les que siguin, per intentar continuar generant, ni que sigui fent coses inversemblants que abans ens semblaven veritables bogeries. És a dir, si Glovo em menja el 30% de la comissió i no vull treballar amb ells, doncs busco un altre que m'enviï el menjar a casa dels meus clients. És a dir, busquem maneres per continuar reinventant-nos i mantenir-nos vius. I crec que és l'hora també de... Ja sé que és complicat perquè el dia a dia és d'un patiment continu de si hauré de tancar o moriré en l'intent o no, però repensem una mica el model i el que volem fer, perquè el consumidor segurament acabarà dintre d'aquesta aventura i d'aquest viatge amb altres valors, altres necessitats i altres maneres de fer i d'operar. És a dir, dediquem un cert temps a pensar com serà el futur més immediat, perquè segurament serà diferent del que coneixia abans de començar aquesta crisi. Com a conclusions, molt ràpides, i de fet aquesta slide quasi que me la passo una mica de puntetes, ja hem parlat i com que a més queda a disposició de qualsevol, us la podreu descarregar o demanar-la al Joan i la gent de la CECAM. Des de la vessant internacional, doncs això, per mi Trump no és història clarament, la seva herència, algunes de les seves idees continuen ben presents. Hi ha un renovat multilateralisme, veurem Washington com dissenya aquesta estratègia, sobretot de cara a la Xina. Sembla que aposta per la via de defensar i abanderar els valors democràtics, de reprendre una línia que semblava en via morta amb el Trump. Europa ha de decidir què vol ser de gran, quina és la seva parella de ball, i aquí el Biden segurament li estendrà la mà, veurem si Europa accepta o no. Els reptes internacionals, solucions internacionals, ja ho hem dit. Una cosa que crec que és interessant, s'ha parlat molt del populisme. El populisme en cap cas ha desbordat a Occident. Molts projectes populistes s'han aigualit o sobretot no han aportat, tenen la crítica fàcil però no tenen la solució, per tant, per mi tenen data caducitat. Calen nous lideratges a Europa ara que la Merkel se'n va. I l'autoritarisme ara mateix gaudeix de bona salut, la Xina, Erdogan, Putin, però en uns d'aquests països segurament aquests líders també tenen data caducitat. No donem per etern una cosa que segurament, com els iogurts, caducarà. I sobretot, menys política i més polítiques, menys tacticisme i més execució. No? I això més una crítica a la dinàmica del país en el que vivim. I pel que fa al retail, doncs bàsicament, idees que m'agradaria compartir amb tots vostès. Bottom line, per mi, això el màster ho expliquem, no? El Cristian, el meu company, el codirector. Al final, el que hem d'aprendre és a gestionar millor les empreses que ja tenim. I el que hem de fixar-nos és com aconseguim que la línia del compte d'explotació de sota estigui en negre i no en vermell. Tot haurà canviat, perquè això canviarà tot. La manera de fer, de pensar, de consumir, continuarem fent el mateix? És una pregunta que deixo oberta.
Repensem com gestionar el punt de venda, intentem facturar més, intentem pensar una mica nous mixos de producte, d'usos, i aquí necessitarem la connivència i l'ajut de les administracions que facilitin, que no demanin impossibles del punt de vista burocràtic, no? Incentivem la venda creuada, intentem fer coses diferents per aconseguir facturar. I després, d'internet, evidentment, en parlarem la setmana que ve, per tant, ara no m'entretinc, però sí que si la gent el que està desitjant és tornar a les botigues, convertim les botigues en centre d'atracció, dinamitzem el punt de venda, com sigui, a través de la vida social del barri, fem coses que cridin l'atenció i que retenguin el client quan tingui l'oportunitat de marxar. Posem en valor aquesta proximitat i, sobretot, si hi haurà nous valors i noves maneres de fer i de pensar, vendrem sempre el mateix, donem oportunitats a nous operadors, a artesans, a gent que tingui o busqui canals, oferim sortides a tercers perquè segurament serà un retorn per part d'aquesta gent i segurament de consumidors que valorin aquest esforç. Res, ha estat tot molt, molt accelerat, però volia deixar uns minutets ni que fos per si hi ha alguna pregunta o alguna qüestió. Joan, és el teu torn ara. Deixo de compartir. Moltes gràcies, Pelayo. Moltes gràcies. Ens han arribat algunes preguntes, algunes complicades, ja era previsible. Mentre estaves parlant i quan has arribat a la part del tram, he recordat aquella intervenció última que vam fer en una setmana del comerç. I recordo perfectament que ja vas projectar una diapositiva, que era l'inici de la legislatura Trump. Bueno, hem sobreviscut a Trump. Sí. No sé si seguim sent els mateixos. No, no, el panorama és completament diferent. De vegades ha semblat ciència-ficció. Ha fet segurament coses que aquí no volem valorar, però clar, és que el personatge té una càrrega que és la que és. Sí? Però bueno, deixem lloc a les preguntes, sí, de cas. Ja, disparo una que ens ha entrat diverses, que són ja dic, complexes. Quan parlem de les polítiques monetàries excepcionals, això ja ens passa. Costa d'entendre que el mercat s'inunda diners, els tipus se'n van a negatiu, però després existeix una gran por que aquests diners no arribin a la liquiditat de les empreses. I ara tothom parla, o els mitjans, com tu deies, tampoc és que s'operativitzi gaire, però els mitjans ens parlen del programa Next Generation, que sembla que hagin de ploure milions, però que després seran per uns determinats projectes i tal. Hem de patir per això o pensem que realment aquests diners arribaran a les pimes comercials de casa nostra? Sincerament, el que es coneix, i de fet inclús la pròpia Generalitat l'altre dia va fer públic el document una mica de les línies estratègiques, clar, marca idees, conceptes, àrees de desenvolupament, però és que com que tot, aquí sí que serà en vertical, és a dir, hi haurà unes línies estratègiques que les decidirà el govern espanyol en base a les línies que marca Brussel·les i ha d'enviar els grans projectes i després d'aquests grans projectes, que aquí em consta que hi ha projectes a Catalunya interessants que ja s'han plantejat a Madrid i que segurament alguns d'ells tindran sortida, la resta està encara per definir com... És el que deia abans, és a dir, no tinc resposta a aquesta pregunta perquè bàsicament no hi ha debat ni hi ha canalització de què fer, com fer. És a dir, no veig el debat públic de qüestions que per mi són cabdals. És a dir, què és el que volem fer amb aquests diners? Val, és veritat que es parla de digitalització i es parla de d'economia més verda, més sostenible, però més enllà d'aquestes dues àrees, o dintre inclús d'aquestes dues àrees, què podríem fer? No veig lideratge, ni un debat públic, ni transparent. De fet, l'altre dia al govern li retreien això, no? Vull dir que hi ha un informe del Consell d'Estat que no havien volgut donar-li publicitat perquè comprometia o denunciava aquesta manca de transparència. És a dir, no estem fent les coses bé. I això em preocupa perquè realment és l'oportunitat que tenim per sortir, no? Vull dir, aquests fons realment són determinants, és un fet històric. Hem vençut la resistència dels països del nord que mai volien posar en comú deute per compartir, és a dir, cada pal aguanta su vela. Bueno, hem trencat aquesta resistència. De veritat, no podem fer-ho millor.
No sé, a la resta de països segurament es reprodueixen vicis semblants, eh? Però, ostres, m'importa poc el que facin els altres. M'agradaria que en el meu país hi hagués un debat obert, transparent, dinàmic, allò, a cara de perro, si fa falta, eh? Sobre què és el que cal fer, però no ho veig i em preocupa. Jo comparteixo la teva preocupació perquè des de la Direcció General de Comerç i des del Departament d'Empresa també ens hem adreçat al Ministeri en diverses ocasions buscant una mica més de claredat, no? De quines seran aquestes línies, potencials beneficiaris, etc. A veure si els propers mesos tenim més informació. Tard o d'hora s'haurà de parlar, perquè al final són molts diners. El problema serà com gastem aquests diners en el poc temps que tenim per gastar-los. És a dir, o hi ha un protocol molt clar d'actuació i plans molt ben definits i detectats que tinguin, evidentment, retorn, perquè al final és això. És a dir, és que part d'aquests diners els haurem de retornar. Hi ha una part de transferència que no, però hi ha una altra part que els haurem de retornar a partir del 2027, que recordar que era. Ostres, 12.000 milions l'any. És un pico, eh? Que hem d'afegir, evidentment, el cost ordinari del pagament del deute, de pensions, de salut, d'ensenyament, de tot. Per tant, o generem creixement i activitat econòmica per aconseguir recursos i fer front a aquests pagaments, o, si no, al final, serà pitjor el remei que l'enfermetat. A veure, confiem. Però ja m'he oblidat de dir-ho. La sessió d'avui la penjarem al vídeo en el web del FECAM, en el web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, i el PowerPoint que ha projectat el Pelayo, si després me l'envies, Pelayo... Sí, ja el tinc preparat per enviar-te'l, sí. Amb el vídeo, suposo que a partir de demà al matí, potser no aquesta tarda, però a partir de demà al matí el tindreu penjat. Parlàvem, hi ha un tema aquí molt, molt important, que has dit, de la generació d'oportunitats. És a dir, és el moment de buscar nous models de negoci, d'arriscar, d'equivocar-nos, tot i que, com també deies, amb una liquiditat reduïda que tenim, no és fàcil per a les empreses. I ara el Pep ens pregunta, seria un bon moment per potenciar la meva professió, l'aparadorisme i allò que és visual? Pues mira, l'altre dia amb un dels professors del màster que he fet dinant amb ell, ell es dedica al tema de l'aparadorisme i una mica la reflexió que feia més... Entenem una mica l'anècdota per respondre al Pep. Eh? És a dir, ostres, abans específicament no parlàvem de paradurisme o estava inclòs dintre d'altres àrees, ara volem classes específiques d'això perquè, bàsicament, ostres, hem de portar el client al punt de venda, no? Pues el paradurisme per mi ara té més importància que mai. I jo crec que al Pep li desitjo molta sort perquè, bàsicament, la seva tasca serà determinant per molts comerciants. És a dir... Tenir un client al punt de venda és el primer èxit, però l'hem de portar, hem de ser disruptius, diferents, innovadors, segurament arriscats. És a dir, s'ha acabat l'aparador de... I parlo de família comercial, que em poso la mirada 30-40 anys enrere i dic, ostres, amb el que sé ara, segurament m'hagués agradat prendre el relleu, no? I al seu moment vaig decidir que no. Però l'aparadorisme per mi és clau. És a dir, és un element que les empreses potents i canyeres el treballen a la perfecció. Dintre de línies molt diferents, eh? Hi ha apostes molt minimalistes i altres més barroques. Cadascú ha de ser coherent amb el que és i el que representa i treballar amb coherència amb aquest posicionament i hi ha molt camí per fer i per recórrer, sens dubte. L'altre dia la Munsa, la directora, recordo que escrivia en un text que ara és un moment on les oportunitats i els reptes poden fins i tot ser dues cares de la mateixa moneda, que és el que passa amb internet, que ens espanta, o ens espanta la competència, no?, d'algun pool player que volta per aquí, però que alhora és un nou canal de venda pels nostres comerços i que hem de saber utilitzar amb les condicions adequades. Jo aquí, Joan, com saps, no he entrat perquè la setmana que ve el Xavier en sap molt més que jo d'això i donarà pautes i analitzarà costos i oportunitats i crec que evidentment és un canal per explotar perquè bàsicament el món va cap allà. És a dir, i no hem de deixar que els grans es mengin tot el pastís, ni molt menys. Hi ha estratègies i maneres de fer per aconseguir el teu forat. Però sense entrar en internet, ara sí que vaig a per tu. Aconseguirem que la Unió Europea harmonitzi la fiscalitat de l'online de manera que les multinacionals no puguin tenir una enginyeria fiscal
que els doni un avantatge competitiu? Entre la realitat i el desig hi ha un llarg camí. Jo crec sincerament que no. Jo soc bastant pessimista al respecte. I bàsicament ho explico una raó històrica. És a dir, Espanya van tenir que rescatar-la parcialment pel sistema financer. Però va haver-hi un país, abans que Espanya, bueno, va haver-hi uns quants països, no? Grècia és el gran conegut, però va haver-hi un país pel mig que va ser rescatat íntegrament, que és Irlanda. I Irlanda és base d'operacions de totes aquestes empreses nord-americanes, la immensa majoria d'elles, que operen al mercat comunitari i paguen quantitats irrisòries. De fet, la Comissió Europea va denunciar a una empresa molt famosa de mòbils nord-americana un pagament d'impost de societats que era el 0,00023%, una cosa així. És a dir, no pagaven impostos de societats amb un acord bilateral entre Irlanda i aquestes empreses nord-americanes. La resta d'empreses sí que ho paguen. Per tant, no estan en un avantatge competitiu, que no és just. Ara, si a Irlanda, que va ser rescatada per Europa, Europa no li va imposar una norma bàsica i és homologar la teva política fiscal a les empreses, al igual que la mitjana de la resta de països, si no es va fer llavors, que va ser rescatada, ara a mi em costa de creure. I a part perquè hi ha altres països, com per exemple Holanda, Països Baixos i demés, que també juguen en aquesta carta, no d'una manera tan exagerada com Irlanda. Per tant, no hi ha consens intern a la Unió Europea. Ara, jo crec que és absolutament necessari, no sé si trigarem molts anys, però hauríem de poder arribar a aquell port. Perquè, si no, evidentment, és jugar amb les cartes marcades d'alguns operadors. Jo sóc escèptic al respecte. Hem de seguir reivindicant-ho, sens dubte. Tornant a Europa, el Robert ens preguntava, tornant al Next Generation, quines oportunitats de negoci creus que oferiran aquestes ajudes en el món del retail de moda? No ho sé, perquè no hi ha línies estratègiques marcades. No s'ha decidit o no s'ha fet públic, almenys, jo ho desconec. Únicament he vist dos documents, un més desenvolupat de la pròpia Generalitat, parlant de línies i àrees i camps a explorar i a incentivar en aquesta política de subvenció, però clar, no depèn de la Generalitat. I un altre, però fa molt de temps, quan es va aprovar, doncs, fa ja mig any, per part del govern espanyol, però de fet no era ni editat, quasi era un PDF que parlava de reproduir una mica el discurs oficial, la cantarella de Brussel·les, d'aquestes dues àrees, i que això donaria una segona etapa, però no he vist cap plasmació. Per tant, no li puc dir res perquè no... És que no hi ha informació al respecte. És sorprenent. Perquè parlem de 140.000 milions i no hi ha informació, quasi. Més enllà d'aquests highlights, de digitalització, sostenibilitat... Però sostenibilitat era una tendència, ho sabíem. La sostenibilitat, a més, entesa d'una manera molt transversal. Aquí pot entrar des de la línia 9 del metro de Barcelona fins a projectes de descarbonització del transport de mercaderia. Vull dir que al final són temàtiques molt transversals i que poden, evidentment, abraçar àmbits d'actuació del sector o dels diferents sectors econòmics i empresarials del país molt inversemblants dintre d'un mateix àmbit d'actuació. Laio, tenim una pregunta que ens entra, interessantíssima xerrada. La persona que abans ens preguntava, que m'ha fet recordar el vídeo, m'ha fet il·lusió perquè deia... I ho comparteixo amb tu, La tindreu gravada, m'agradaria que la veiés la meva filla. O sigui que això és un gust, I ara ens pregunten, aquest proteccionisme no pot respondre també al canvi de comportament dels consumidors? Sobretot per aquells fabricants o marques que puguin fer de la proximitat un valor afegit. Jo entenc que es refereix a si nosaltres, els consumidors, estem i demandarem cada cop més el producte de proximitat i local, o ha estat momentani, com ho veus? Jo crec que les tendències proteccionistes normalment és perquè hi ha un lobby que s'articula i es mobilitza molt ràpid, perquè se sent perjudicat a un acord de lliure comerç o a unes negociacions de lliure comerç, i té la capacitat o la palanca per tocar la tecla i el govern no voler problemes amb aquest sector. En el cas
En el cas que ell planteja no ho veig tan així. És a dir, els tics que hi ha hagut han estat més per un context de crisi quasi existencial, d'emergència sanitària en el cas de les mascaretes o els respiradors, i en el cas de Carrefour, que és l'altre exemple que crec que he posat durant la xerrada, és que és un tic molt francès. És a dir, són tics que són permanents en països que són economies de mercat, però que no tenen aquest ADN lliurecanvista com poden tenir britànics o nord-americans. És a dir, i mira, podríem posar més exemples, no són de retail, però jo recordo Abertis en el seu, parlo de molts anys, va intentar comprar les autopistes italianes i finalment han estat les autopistes italianes qui s'ha menjat o han comprat Abertis. En el seu moment, Itàlia no va permetre, perquè considerava una estructura, no sé si d'estat, però capital pel seu sistema, i no va permetre, va dificultar enormement aquella acció. I anys després ha estat a l'inrevés. Amb la col·laboració d'ACS, amb una OPA compartida al 50%, però ha estat a l'inrevés. És a dir, hi ha països que pel seu ADN són proteccionistes, no, veuen amb mals ulls d'entrada de capital, i altres països més pragmàtics, més lliurecanvistes, com els britànics, sobretot, bueno, en època pre-Brexit, ara també s'han disparat un tret al peu, però és un altre tema, que sempre han permès molt més la presència de capital estranger i han vist que aquest capital dinamitzava i era un... Bueno, són maneres de veure i de pensar. França, en aquest sentit, sempre ha estat molt més proteccionista. No? Jo no ho veig tan així com tics culturals o moments circumstancials puntuals per la crisi, en aquell cas, sanitària, no?, que hi havia, que era d'urgència, m'ho quedo jo perquè ho necessita la meva gent, així de clar. Estem justos a temps, ja ens hem passat, però hi ha dos temes puntuals que, si m'ho permets, a mi m'agradaria consultar-te, perquè em desperta molta curiositat i segurament que el nostre públic també algun cop s'ho ha preguntat. Veurem els comerços de Catalunya cobrant en Bitcoin en algun moment? Aquesta és una pregunta que moltes vegades a classe amb els alumnes sempre acabem discutint. Jo és que segurament soc d'una altra generació ja. I segurament estic massa acostumat als diners tradicionals amb el suport d'un estat al darrere o d'una autoritat supraestatal, com és el cas de l'euro. És evident que tenen futur i tenen molt recorregut, i és evident que aquests diners arribaran, i de fet ja s'han fet operacions. A mi el problema és que manca transparència, també. És a dir, a mi no m'entra al cap el valor exponencial que ha tingut el Bitcoin en aquests darrers mesos. És a dir, jo l'or puc entendre que sigui un valor refugi, perquè l'or... Però ja, segurament és un tema generacional i de certa edat, el tenim a la mà i sabem que té aquest valor. El Bitcoin, per mi, primer, que no és transparent, no està regulat, està sotmès a unes pressions de mercat, no, però, bueno, de mercat sí, però el que vull dir és de jugar una mica al casino amb ell, i ho veig arriscat com a model ordinari i d'intercanvi, perquè aquí el tema és, tu reps bitcoins, si s'aprecien, fantàstic, però si es devaluen, palmes. Llavors, per mi ara mateix no tenen, no diré tant la consistència, sinó la transparència en el valor, en el perquè del seu valor, com per donar-li un ús extès, comú i de futur. Per mi manca un punt encara de... Ara, segurament és un camí referent al pla, anem cap allà. Sigui Bitcoin o sigui qualsevol altra moneda o mecanisme de pagament digital, fora dels diners tradicionals. És a dir, que sigui digital està bé, però també estaria bé que estigués més... Bueno, la pròpia Unió Europea s'ha plantejat fer alguna aposta en aquest sentit, però és un tema encara que produeix cert vertigen. Segurament perquè qui dirigeix la Unió Europea o el Banc Central Europeu encara tenen més edat que nosaltres i encara els dona més vertigen, més por i més respecte operar amb aquests mecanismes o aquests mitjans de pagament. Per mi és un tema, amb els diners, què dona valor als diners? La confiança. Per què l'euro val el que val? Per el que hi ha al darrere, per la confiança. Si tinguéssim pessetes ara,
I els que encara se'n recorden de la pesseta, amb els problemes econòmics que té Espanya, no valdria un... Bueno, és que ens hauríem d'avaluar 25 vegades per manca de consistència, per manca de credibilitat. Per tant, darrere del valor d'un mitjà de pagament, sigui el que sigui el dòlar, sigui el... O hi ha confiança, llavors pots deixar que aquesta moneda fluctuï, o directament fas com els xinesos, que té aquest valor i punt. Per què? Perquè a mi m'interessa. Deixar-ho en l'àmbit digital sense cap control, ostres, per mi és arriscat, perquè en el moment que entres i actues i jugues amb ell, pots guanyar, però també pots perdre-ho tot. Jo recordo moments que es va disparar a 20 i pico mil dòlars i després va caure a 19 mil dòlars i bueno, ara, evidentment, està molt més a dalt de 29 mil dòlars. Però, clar, si vas comprar 29 i acaben... Bueno, és com comprar accions de Tesla, és a dir, arriscat. Amb aquest volum, amb aquesta volatilitat i amb aquest nivell de fluctuació, arriscat operar amb aquest tipus de o mitjans de pagament. Doncs que quedi això a moda de previsió de cara al futur. Fem una última que ens han dret ara. Quan parlem de la compra local, de la tendència a la compra local i la proximitat, i tu parlaves ara de l'edat, pot ser que sigui més les persones més madures, de més edat, les que tenen aquesta sensibilitat perquè els joves estan més comprant online i el sentiment identitari o de comunitat potser no el tenen tant... Mira... diria que sí, però no. No, perquè si és veritat, és indubtable. És a dir, la meva mare, pues, evidentment, opera amb el mòbil, però em truca que se m'ha desconnectat el wifi. Pues, espera, connecta-me. Evidentment, no hi ha el coneixement, la seguretat, la tranquil·litat, que els joves, evidentment, de manera quasi intuïtiva, han nascut, són nadius digitals. Per tant, es mouen amb molta tranquil·litat, molta seguretat i forma part, diguem-ne, de la seva essència, del seu ser. Això és veritat. I els joves, evidentment, tenen aquesta habilitat que gent de més edat pues, han entrat més tard o no han acabat d'entrar, en algun cas. Però també és veritat que els joves són els que estan empentant amb una economia de més valors, de tornar back to basics, no? El tema de la sostenibilitat, el tema... Valors que segurament són el futur, qui estan empentant són els joves, no la gent més gran. Per tant, quan jo parlava de proximitat, parlava també d'aquests valors de respecte al medi ambient, de producte local, del jove emprenedor, artesà. Vull dir, estem en una xerrada de CECAM. Nosaltres som un consorci de comerç, moda, d'artesania. Vull dir, són àmbits, són camps on els joves poden fer moltes coses, tenen un recorregut enorme. Segurament molts joves tenen inquietuds, els hi agradaria, hem d'intentar canalitzar aquesta energia, aquest positivisme, aquesta manera de viure la vida d'una manera més de peus a terra amb el teu entorn més immediat, perquè ara és el moment. És a dir, jo, bueno, el que parlava abans, plans de dinamització, a més, vull dir, tu i jo hem viscut, per raons òbvies, la moda dels centres comercials, la moda dels hipermercats, quan al seu moment van néixer. Ara les modes dels supermercats. Hem viscut, passats de gràcia, els eixos principals col·lapsats. Ara les botigues, els eixos, els carrers de poblacions secundàries que semblaven que anaven, que tenien la partida perduda, no tenien res a fer, ara tenen una oportunitat. Ostres, si fóssim capaços d'articular amb una estratègia, però a nivell local, vull dir, ja no parlo a nivell de Generalitat o d'Estat, parlo a nivell local de facilitar l'aterratge d'aquests projectes, d'aquestes iniciatives, d'aquestes inquietuds. No, jo crec molt que els joves, en aquest sentit, tenen molt a dir i, sobretot, tot a fer. Vull dir que jo crec molt. Que bé, perquè, a més, el teixit associatiu aquí, a nivell local, té molt a ajudar. El teixit associatiu, ens locals... Tenim recentment aprovada la llei d'àrees de promoció econòmica urbana, que no a tot arreu, però en determinades zones també pot ser un element per ajudar aquesta excel·lència i a vincular la comunitat. I ens quedem amb aquest missatge d'optimisme, sembla? Perquè és veritat que hi ha motius per estar amoïnats en determinats àmbits, però també hi ha motiu per il·lusionar-nos. És indubtable que aquest any sortirem i que des del punt de vista de l'alerta o de la...
de la salut, doncs, estem ja centrats i remuntant. Per tant, econòmicament venen un mes, dos, tres mesos complicats, s'acabaran els ERTOs, hi haurà una transició, però d'aquesta ens en sortirem. I d'aquí dos, tres anys doncs, haurem après una gran lliçó de vida i amb això ens hem de quedar, sens dubte. Que bé, que bé. Doncs, Pelayo, moltíssimes gràcies, com sempre, per aquesta aproximació que has fet al retail des del més general fins a apropar-te a casa nostra. De cara al nostre públic, doncs ja ho sabeu, a partir de demà al matí, segurament, la presentació en PowerPoint i el vídeo a la sessió penjats al web de CECAMP. I ens veiem, espero que repetiu, per parlar d'eines digitals per vendre des de casa a tot el món, dimecres que ve a 3:45. Gràcies, Pelayo. A tu, Joan. Bona tarda a tothom. Adéu a tots. Bona tarda. Adéu.